estem abraçant esta casa per a que no la derruïsquen, que és de vostè. És de l'Ajuntament! No s'equivoque, senyor Grau. Esta casa és bé municipal, no és de vostè. Ha vist com s'ha caigut? Sí, senyor Grau. Li he dit que és de vostè i m'ha dit que sí. Senyor Grau, li he dit, és de vostè i m'ha dit que sí. Mire com té vostè. No, jo no, tonteria ni una. Senyor Grau, mire, una cosa. Menos demagogia y buscar refresco. Un socialista en pleno va a votar a favor de... ¡Mentira! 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 Mira, mira, ahí te, a uno del grupo socialista. No són amics meus, són veïns del barri que no són amics meus. Ja, però això està demostrat. A veure, no senyor, així està qui vol. A veure, així està qui vol. I no necessàriament meu, no són excuses. Mire, senyor Grau, el grup municipal socialista va votar que no se tire ninguna casa del